dono la benvinguda amb aquest acte, amb aquesta taula rodona, per commemorar el bicentenari del naixement del Joan Gallec Laquer. Amb aquesta taula rodona volem d'alguna manera copsar com era la torre en temps de Gallec Laquer. Estem al segle XIX, ell va néixer l'any 23 i es va morir el 1901, per tant, abarca dues terceres parts del segle XIX. Les persones que estan aquí a la taula, us les presento per totes seguides. La Neus Anglès és investigadora de la URB, especialista en història contemporània i graduada en història i en dret. El Lluís Català, perdó, el Joaquim Nolla, és màster en arxivística, el coneixeu tots perquè ha sigut arxiver molts anys aquí a la Torre i és autor de diverses recerques en patrimoni i història i llicenciat també en geografia i història. El Lluís Català és també llicenciat en història, ha sigut professor molts anys a l'institut i és estudiós d'història local, ha fet nombrosos articles i llibres sol i acompanyat i té una bibliografia extensíssima sobre temes locals i tots ja ho coneixem molt bé. Després, el David Urlà és estudiós de les festes locals i folklore, músic i sobretot el coneixem per les seves fotos antigues, per les recopilacions que fa i ens il·lustra molt bé sempre com havia sigut la torre, aquesta torre que ja no tenim. El Josep Bargalló és llicenciat en Filologia Catalana, autor de recerques de retòrica literària i sobretot el coneixem per les seves recerques en història local i l'estudi dels indians. Amb tot això, doncs, crec que podem començar. La Neus Anglès ens parlarà del context històric en què va viure Joan Gallec. Bé, bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, agrair al Centre d'Estudis Simó Valdemar de Torredembarra per haver-me convidat a participar d'aquestes jornades i als nous extens de la Universitat Rovira i Virgili per la confiança. Per mi, avui és un gran plaer poder estar al costat de companys com el Joaquim, el David, el Lluís i el Josep, i més per commemorar un personatge com Joan Gallec Laquer. Paradigmàtic, crec, per la història de Torredembarra, però també del país i de l'estat espanyol. Jo us posaré un petit context de Torredembarra de mitjans i finals del segle XIX, tenint en compte que, com ha dit Lluís, Gallec Laquer nascí el 1823 i morí el 1901. Aquest el dividirem en l'aspecte demogràfic, a grans trets, la situació econòmica i les actuacions polítiques, perquè així podem entendre quin era el context en què aquest personatge s'emmarca. A nivell demogràfic, trobem que Torredembarra va entrar al segle XIX amb una considerable densitat demogràfica, que la situa al llarg de la primera meitat del segle XIX com la tercera població del Tarragonès en nombre de veïns i immediatament després de Tarragona i de Vila-seca, i com la quarta pel que fa als habitants en ser superada a més per aquestes dues localitats per Constantí. En 1819, Torredembarra, juntament amb Clarà, que hem d'entendre que jo això no ho sabia i que m'ha estat super interessant, que Clarà era el barri més, s'ha considerat el barri més antic de Torredembarra, com deia que ho escriu malament, i després va unificar, va formar part de Torredembarra, però aleshores no ho era, no? Encara? Això m'ha estat super interessant. I doncs això, que el 1819 rondava entre els 460 veïns i el 1930 els 1.388 habitants segons el boletín oficial de la província. Mentre que el 1842 es coneix un total de 1.328 habitants, cosa que mostra un recés en la continuïtat, en el continuat ritme de creixement de la població. Als vols de la meitat del segle XIX, Torredembarra coneix una crisi que provoca el procés demogràfic.
al 1877, però començà la recuperació, arribant als 2.761 habitants al 1887, considerada la màxima xifra que li atorga el recompte oficial. Això equivalia a 389 veïns, que és, o sigui, era una nomenclatura concreta, es diferenciava entre veïns i entre habitants, i aleshores hi ha aquí una mica de lligall amb això, però això us ho podem explicar millor després. Què passa? Ens trobem que a partir del 1887 la població de Torredembarra torna a minvar d'una forma molt considerable i el 1900 trobem que té com dues centenes menys d'habitants. Aquesta minva de la població ha estat atribuïda al ressò local que tingué la pèrdua de les darreres colònies espanyoles, Cuba i Puerto Rico, que provocaren la davallada de l'exportació de vi i d'aiguardent i, per tant, l'ensorrada de la indústria dels boters i d'altres empreses lligades, però afectada ja en el seu moment per l'aparició de la filosofia. Això és molt important que ho tinguem en compte perquè crec que explica molt bé l'evolució del personatge de Manuel Flaquer. Per tant, es creu que tant com la indústria de boters i l'exportació de vi i aiguardent foren les que possiblement canviaran aquestes societats com aquestes societats canviessin de residència. Pel que fa a la situació econòmica, veiem com la Torredembarra fiscicultural estigui definida per l'agricultura i sobretot també per l'activitat marinera, tot i que jo pensava que estaria molt més definida per aquesta activitat marinera i és una mica, potser m'equivoco, però veig hi ha una mica de mite respecte a això i que és interessant que hi incidim una mica. També hi havia altres activitats atribuïdes a la indústria. Clar, en la relació a l'agricultura s'esmenta que a principis del segle, el 1824, l'any després de que nascés Manuel Flaquer, es conreava cànem, mentre que a partir de dos anys després, del 1826, blat, ordi, vi, oli, garrofes, cànem... Clar, a mitjans del segle XIX, la mare tenia una activitat molt notable amb el conreu de les oliveres com a resposta per fer front a la crisi de la filoxera i aleshores és quan ja va començar a produir blat, ordi, vinya, oli, cànem, garrofes i llegums. Clar, d'altra banda, és el que us deia, no podem entendre Torredembarra sense aquesta activitat marinera. Fins a la dècada dels anys 40 del segle XIX es mantingué com a cap de districte marítim, capitalitat que després fou manllevada, fou agafada pel Vendrell. En tot, el 1845 comptava amb una duana marítima qualificada de quarta classe que era habilitada tant per al comerç d'importació i d'exportació com per al cabotatge. Jo no entenc gaire de coses marítimes, és a dir, jo això de quarta classe em fa una idea de com ho havia dit, però vaja, per ser una localitat com Torredembarra, com estàvem definits aleshores era considerat el centre de Catalunya, trobo que és considerable i per destacar. Però tot i això, a diferència del que es pugui pensar, per exemple, el 1842 encara només 144 persones es dedicaven a activitats marítimes. No ho dic jo, ho diuen recerques que ja s'han fet prèviament. El port de Torredembarra actuava molt més com a receptor que no pas com a esperador de les mercaderies. El comerç era deficitari, les xifres tenen un promig d'entrada de 29.400 rals i de sortida 27.000 rals. A més, el 1847 la donada de Torredembarra recaptar per la suma de tots els conceptes un total de 47 rals. Una xifra realment curteta així o i que dona una idea de la mirada d'activitat comercial del port. També val a dir que el segle XIX era una activitat nombrosa, o sigui, hi havia colònies de pescadors, que això també és interessant d'entendre i veure com aquesta configuració del port també afecta a la gent de la torre, als seus treballadors i als seus treballadors. Per últim, parlarem de les actuacions polítiques.
quatre línies. Potser un dels esdeveniments més importants que va afectar Torre d'en Barra va ser el segle XIX, la guerra del francès. Una vegada superat aquest estrany, Torre d'en Barra, com a la resta de l'estat espanyol, quedà engolida de nou per l'obra de la reacció durant el primer període de govern de Ferran VII. Escriu que Torre d'en Barra, al devenir ideològic de la societat municipal, s'ha consolidat l'imprenent cos a la ideologia liberal, que no és d'estranyar, si en final fan llifre que s'explica a partir d'aquesta ideologia també, i això també explica la ràpida formació en iniciar-se en treni liberal amb la recuperació del control de l'estructura de l'Estat per part dels liberals, d'un cos de voluntaris decidits a sostenir el govern constitucional amb les armes de la mà, un grup de voluntaris corrents. Sembla que en aquest període que anava del 20 al 23, recordem any que va néixer Manuel Flaquer, tot el poble es mantingué a favor de l'opció progressista. I anys després de la mort de Ferran VII, el 1833, i els respectius aixecaments carlins, a la Torre s'aixecà un nou cos de voluntaris liberals, ara dits cristins o isabelins. Clar, jo tampoc sabia, que no sé moltíssimes coses del moment, però em va semblar super curiós que aquí va ser una de les primeres topades que va tenir Torre d'en Barra amb Altafulla, i això em sembla superinteressant perquè Altafulla, al final, representa una mica com aquesta idea carlina, no? I al final, Altafulla està aquí. Jo no sé si teniu molt de pique. Però està molt bé. Exacte, està molt bé trobar fets històrics per poder reivindicar que el vol al costat són uns merdes, ja està. Faig broma. Després, potser el segon moment més notable que va exaltar el municipi es produí com a conseqüència de la denominada Revolució de Setembre, o la Gloriosa, el 1868, que més que una revolució es tractava majoritàriament de posar un canvi de poder. I això queda reflectit a Torre d'en Barra, amb una sorprenent reacció de les autoritats establertes davant els revoltats. A Torre d'en Barra es constituí una junta revolucionària, encapçalada per Josep Casals, Esteve Gatell, Francesc Roig, Francesc Maleres, Llorenç Givert i Frederic Gatell, amb el qual s'aconseguiran coses molt interessants, no?, en aquesta dinàmica liberal, també, com per exemple doncs, que el cementiri de Torre d'en Barra es donés un espai per a la societat civil lliure catòlica, però que volia ser enterrada. Això denomina molt el trencament aquest de l'antic règim, la religió, Déu el primer, etc. I es veu reflectit en coses materials com aquest. Per la meva part, ja està, s'ha quedat molt ràpid, sé que he sigut una pinzellada de tot una mica, després sí, d'això en podem parlar més, però trobo que això de ser cementiari ja ho gestionarem després i donem pas a l'interessant de tot. Gràcies. Molt bé, doncs el Pep ens parlarà de l'espai territorial. Bé, senyores i senyors, bon vespre. Gràcies als companys de Sindical per haver-me la possibilitat de participar en el Cal de Redona. Mirarem ràpidament, per el temps que ja hem mirat a portar, 10-11 minuts, potser l'haig de donar a màxim, doncs una mica aquesta visió de la Torre d'en Barra a nivell territorial espanyol amb els canvis que es produeixen. Torre d'en Barra, de fet, quan va néixer el 1823, no havia canviat massa allà al 19. Ja veurem com pràcticament. Tot i que hom diu que una mica on neixes, en certa manera es genera el concepte aquest de caràcter, no? De fet, el bailet Manuel Flaquer, amb 10-12 anys, ja marxa cap a Tarragona. Per tant, records, passejades, entremiliadures, visites al Fa, ai, no del Fa, al Camp Gros, tot aquest sí que en va fer segur, i de fet va tindre... Però no potser va plasmar encara el seu imaginari com el que diríem l'adolescència, no? Torre d'en Barra, com ja sabem, és un terme municipal molt gran, és petit. Com a terme, 8 quilòmetres i mig quasi bé, bastant plat, de tot pujol, 65 metres d'alçada que va descendint, excepte els Monts i el Roquer, que tenen una mica aquest alçada. Una platja molt extensa, muntanyant, salats, petites llagunes que inclús el 19 s'havien aprofitat com a salines, com de Bellandúria s'havia fet. Ara aquest mapa que estem veient aquí, no sé, dificultós una mica compaginat, però anirem plantejant com puguem, és que al nord de la pantalla,
començaria una mica per obrir la finestra si hi ha la divisió territorial. No? La divisió territorial, en aquest cas, per l'embarc, per l'apuntat de la Guerra Francesa, genera una divisió administrativa que era prefectura, la prefectura de Crequeria de Tarragona, nord del Castelló de Lleida, de fet era subprefectura de Tarragona. En 1822 es crea la primera divisió provincial, però el 33 es crea definitivament. Aquest mapa es correspon a aquesta divisió provincial, veiem tot l'embarc, no veiem l'ara aquí, un mapa força interessant, però passa al següent, sisplau. El següent és difícil de veure, però aquest també és una visió territorial de la província, però el que és molt bo d'aquest mapa, que és el 1836, és precisament, a part de declarar les botigues, els magatzems, ja situa un baix a mar, un platja, no urbanitzat, perquè veiem que fins a la final del 19 no és quan comença. No? Aquest seria un mapa per situar-nos. Passem, sisplau. Aquí no el deixarem parat un moment, entrarem ara en una divisió territorial i estable, provincial, se manté. Un dels fets importants que no reflecteix aquí, però que com ha apuntat és la unificació declarada en 1844, fins a llavors constava el 35, hi ha dos municipis diferenciats, 1835, 32 veïns, i un ajuntament declarat amb 5 membres. La Torre tenia 464 veïns i un ajuntament de 10 membres. El 45 i el 1845 ja estan unificats. És un tema que segurament venia al rato de la llei 1842, que va obligar els municipis més petits a anexar-se als grans, i que l'han treballat, però potser valia la pena, tot i que els actes no ens han hagut d'explicar massa com va ser, perquè fos un municipi sempre, tenia que ser certament dificultós. I una cosa curiosa també doncs, és que es produeix allà del 19, bàsicament, a partir del 1864, que és la divisió amb els termes col·ligats. Era molt important també delimitar el terme. Passa, Lluís, sisplau, un moment. Va, passa, passa. Després hi tornarà. Bé, el 1864, primer, i després el 1889, definitivament, se defineix el llindar els límits entre Altafulla, la Pobla i Creixell. De fet, encara hi ha, avui dia, que s'hi veuen les 24 fites que delimiten el terme. Si vostès van a passejar per algun camí, possiblement podran veure alguna com aquesta, que veiem per una banda a la cara interna Torredembarra i a la cara externa, l'altre poble en aquest cas és de la Pobla. Hi ha bastantes encares, un treball bastant interessant que es va fer temps enrere i que doncs, bueno, forma part del nostre patrimoni, com a mi, si més no, a divisió territorial que afecta. Ara, si tornem una mica enrere, si es va dos o bien, aquest és molt important per l'impacte que va suposar. En aquest dia, aquest és entrat al 21, però és entrat al segle de 20, perdó. Però és molt important sobretot per l'àrea del ferrocarril. Aquí ja veiem dibuixat per primer cop el ferrocarril. L'impacte que en un Torredembarra en 1865 crea o genera la inauguració d'una estació és impressionant, de ben segur. D'una banda, tema mercaderies, viatgers, a nivell social, intercanvi social d'idees. Havíem tingut el camí, la via Augusta i després el camí real de Tarragona sempre havia estat comunicat a Torredembarra, no com altres pobles de l'interior. Però el fet del ferrocarril s'hauria d'impactar. Sense anar més lluny, a nivell econòmic, hi havia exportació de peix, cada dia doncs, hi havia peix que anava directament a Barcelona, i de retruc també l'estació va comportar un petit canvi urbanístic, va haver plantades d'arbres cap al camí de l'estació, i la Torre Embarra que veurem, que estava molt diferenciada entre dalt a torre, baix a mar, incipient, ja parlàvem una mica i clarà, llavors aquí ja comença a haver una avinguda que comença a interconnectar. Passa, sisplau. Bueno, aquest és un mapa del 21, però és molt curiós també. De fet, és la visió territorial que queda. Doncs veiem per una banda els tres nuclis ben diferenciats. Tenim sobretot de la vila el més important. Un nucli antic que va creixent progressivament, que havia crescut bastant, per dir molt, a finals del 18. El 19, grans canvis urbanístics no hi ha, ja en parlarem ràpidament. Un baix al mar que pinzell. Aquí es veu una mica més cases, més un baix al mar dibuixat. En aquell moment, durant el 19, solament hi ha dos carrers, cases, magatzems, bàsicament, i llavors clarà que pràcticament queda immutable. Quan tornem a la clara nivell urbanístic, que segueix no canvia. Doncs per això, sisplau. Mira, aquest dia és un dibuix del que és de la torre, o a l'hora del tot d'un nucli antic, que hi ha un cas, no? Un cas que està claríssim, que va des del castell, i a l'Eixample, que s'havia de produir, ja cap a... Al final tenim la iglesia de l'hospital, que és la Fundació Pere Badia, de fet un espai o un dels edificis que, més importants que es va fer llarg del 19. De fet, l'any que ve hi ha el bicentenari, per tant això en aquest cas ja sempre ho tindrà quan pertoqui.
I si passes al següent, sí que hi ha ja la trama humana, que també m'ha llevat el mapa de Lluís, que va fer el seu moment al seu llibre, que és com la diva dibuixar la Torre d'Embarra de Guinau, sempre parlant de la Torre d'Embarra. Si se portessin aquí, no podria, no, doncs veiem una lliga amb la muralla superposada, una muralla que ja s'havia començat a trencar, encara tenia com una resta, aquí d'altre el carrer, precisament el carrer Manyera, que llavors ja havia començat a créixer, i el govern municipal, els diversos governs municipals, més que ampliar l'urbanisme, el que vam fer és intentar dibuixar l'urbanitat, arreglar carrers, fer els més higiènics, bàsicament. Vam començar a treballar en la idea doncs, d'empedrar, posar voreres, treballar també per portar l'aigua, per parlar una mica, i de millorar l'il·luminació. Nous carrers del 19, treballem al carrer de Sant Antoni, a la baixada de Sant Antoni, dit carrer del Raval, Eduard Benot, carrer de Creus, del Mort, nous carrers fora Muralla, trobaríem el carrer Muralla, carrer de Pere Badia, de Santa Rosalia i Givert, i aleshores també hi ha alineacions com l'ampliació de la plaça de la Font, que ja es comença a eixamplar i ens pot dir alguna casa per generar més espai. També hem de tenir en consideració, aquí no surt, però que és important que hi havia 23 masos o cases o sílies on s'hi vivia gent. 23, per tant, disseminats, que es diu a nivell administratiu, un nombre de població, per tant, al voltant de 60-70 persones que no vivien al nucli, sinó als masos. Va complir diversos intents a nivell municipal, doncs per urbanitzar, se va plantar arbres, es va ornamentar alguns vials. A l'últim terç del 19, com hem dit, hi ha Sant Pedro i Carrers, com el Sant Antoni del Plaça de la Vila, i al final del segle pràcticament quasi tots. No? Curiositats, el 1853 és el primer cop que es numeren les cases, que allò no havia estat numerades, sinó que bàsicament per un tema d'identificació fiscal. La casa sempre número i a partir d'aquí puguem passar els impostos que portem. No? Tema important també el nombre de carrers. Al final, el 1892 s'intenta donar carrers a personatges importants o il·lustres de la vila, en aquest cas l'Antoni Roig, el carrer Nou, tot i que han passat sempre, que ara siguin dient carrer Nou, el Joguet carrer Badia, un carrer Pere Badia i el Manlleu Flaquer, que si li va voler intentar donar un carrer, en nom de la vida, ell s'hi va negar i al final va quedar a l'escola d'Urella quan va deixar el carrer Manlleu Flaquer. Portada d'aigua, molt important. La gent s'ha vestigarat pous i va intentar portar, va ser la Síria que teníem a prop del cementiri, canalitzada l'aigua fins aquí a la Font i a la plaça de la Font, per tant va ser ja un rovell de l'ou, que ja ho era, però molt més. Imagineu-vos tota la gent en càrties que deia doncs, l'aigua potable. No? L'enllumenat, bàsicament l'enllumenat oli, a la major part del segle, el 1842, un tema molt curiós, que va ser un tema que no va inaugurar-se fins al 1901, era fanals amb gas acetilè. Va haver 43 fanals a la vila i 13 a baix mar. Edificis importants, ja tinc el Pere Badia, l'Escorxador, també doncs, molt a prop d'aquí, el Ramon Sales, el Col·legi Can Ferri Roig, el 1892, són edificis espais que encara tenim. Passa, sisplau. I aquí tindríem un dibuix d'apropats de com seria la Bajamar. Bajamar a nivell urbanístic. Fins a mitjan de segle, primer ha conegut com botigues de clara, botigues de mar, és habitat del segle passat, com passa a denominar-se Parc de la Marina, una zona bastant insalubre, amb aigua molls, per tant, problemes de salubritat i sanitat, i a finals del segle, que eren bàsicament dos carrers, és quan ja definitivament s'intenta fer una urbanització, es permeten fer carrers, es permeten començar a fer edificis, fins al punt que amb una padró de mitjans, que comentava el Marc Laneus, a mitjans del 19, no hi havia cap pescador, i a un padró del 1889 hi viuen físicament empadronats a Bajamar 43 pescadors i 25 mariners. Per tant, sí que hi ha població resident a final de segle. Altres espais molt importants de Bajamar, com van ser l'església. Al moment que posem la iglesia, que en aquest moment era clara sufragània, la gent ja genera un espai on poder viure, on poder seguir els preceptes religiosos. El salvavides, o el que no ens queda, 1887, tenim aquella caseta miniatura davant a la platja Escala, però que aquest va desaparèixer, i com he dit, clarà, és un creixement molt mínim. I ja per anar acabant, sí que farem un repàs una mica visual. Aquelles són imatges fotografies que entraríem a la Torre d'Embarra de principis del 20, però que perfectament podrien ser de la Torre del 19, perquè no creixia ni se'n modificava com avui dia. Bueno, aquest mapa, per deixar, perdona, era perquè estava pensant una mica els tres espais urbanístics, no? De la vila, barri de mar i clar, és un espai en aquest cas per enllumenar. Passa, sisplau, que...
Petit resum del que he dit. Davant de la vila hi havia 14 carrers, d'aquests 14 carrers, el nom i cognom, a Torre d'en Barra, a Baix Amat, no es posa, fins ja hem entrat al segle XX, que és el 1928 que es posa noms, no existia, per tant, de la vila hi havia 14. Actualment pensem que tenim 434 carrers, si mal no recordo, per tant, doncs, el creixement està espectacular, i la població, 483 cases. D'aquestes 483 cases que ens quadren amb un número, després que també sortirem però més ràpid del Madó, que és un dissenyat geogràfic històric que es va fer en 1845, es parla de 500 cases, per tant, més o menys 500 cases hi havia. Curiós que un terç, o quasi bé un quart de part, estan inhabilitades o ruïnoses. El tema podria ser de classe fiscal, per no pagar, per això ja caldria un estudi molt més curiós, no? Les passants, sisplau. Bueno, aquí ja ràpidament tornar a acabar el 20, tenim 431 edificis. És curiós com de 500 passant a 431 a 1921. Aquest decalatge no enquadra i possiblement tindrem que fer un estudi de per què amb dades fiscals en surten aquelles quan teòricament han anat a més del 19 al 20. Hi ha algú que no acaba d'encaixar. Gràcies, sisplau. Bueno, aquest és el que deia el diccionari de Jorge. Aquí la curiositat és com, mentre altres doncs, parla del guat, del vi, de l'oli, de la carroca... Més descriu una torre en barra també a la duana, com ha comentat abans hi havia la duana, una duana que amb un sol barco a l'any, 1943-1944, per tant molt poc moviment, un barco que es portava, portava poc moviment demogràfic, però que hi havia la duana, que la teníem encara, i tampoc entra gaire més, perquè potser correspon més al nivell urbanístic i a saludar lo sisplau. Sí, aquest dia entraríem, doncs, bueno, vostès ho coneixen, des d'aquí, no? Entrem aquí a la plaça, veiem el castell dels Baixos on hi havia l'escola que anava amb la Lleflaquer. Passa, sisplau. Bé, aquesta... Bueno, la de Sant Pere, l'espai que perfectament la Joan de Lleflaquer tenia la seva infància. Anem passant. Aquest dia sortim de la vila i anem al que hi ha aquí a porta cap, a, cap als murs. Anem passant. Clarà, pràcticament inalterable, des de a nivell agrícola, amb pedra en sec, en els murs, vull dir, quasi aquesta foto la podríem fer amb la si es podria bastant avui dia. L'estació, com he dit, un serrat impactant. No, l'estació va canviar en un moment que es va fer una segona casa per com a habitatges, per això se'ns escapa. M'han recomanat que sigui concís. El carrer del Col·legi Antoni Roig, no cal dir-ho, la importància que hi havia que va haver, hi havia dues escoles d'aquí, almenys els homòlegs hi havia dues escoles, crec recordar que eren 60 nens i 43 nens escolaritzats. Aquesta foto del cal dir-ho, que va llamar ja bastant avançat, això de 1920, però una aproximació com podia ser, ja he dit al final va llamar, cases, barques parades per quan el salvavides i l'església, que ara no la tenim, però no som durant molt temps va ser una mica el nucli el que girava la vida social i religiosa de la vila. En aquest cas, per la meva germana. I ja anem avançant, i aquí para un moment, fet no n'hi ha cap més, ja vaig acabant. Aquesta és la visió del Cap Gros. Aquesta visió del Cap Gros és la visió que també el Manier Flaquer podria acabar les seves paraules, perquè o d'infant o més gran va recordar estar en aquell roquer que mirava, no? Con la barba apoyada sobre los brazos, dos brazos cruzados, nuestra mirada vagaba buscando el horizonte y siguiéndolo en su marcha hasta perderlo de vista. El buque se metía gallardamente sobre la superficie apenas rizada. Paraules de Joan Manier Flaquer. Gràcies. Els arxius fonamentals han sigut l'Arxiu Municipal de Torredembarra,
hi ha molta informació, els arxius municipals, l'arxiu parroquial, que ara ho puc portar des de casa, que ho sabem molt fàcilment, està digitalitzat, i aquí pot trobar molta informació, inclús els mestres antics, perquè es vol tenir l'ofici de cada persona, que són com registres sacramentals, i per tant, hi ha molta informació. També a l'arxiu de l'Universitat de Barcelona hi ha un arxiu que tu antic, on hi ha informació dels mestres i escoles del segle XIX. És perquè a la universitat el segle XIX s'encarregava, de Barcelona s'encarregava d'adjudicar les places professors i mestres de Catalunya, bàsicament, i Balears, i en fi, els travis, els volia, fer exàmens, etc. I s'acusava força informació dels mestres i les mestres d'aquesta època. Coses estranyes perquè és difícil de trobar, d'altra banda. Bé, després el llibre, no sé si ho diria. Bé, parlaré bàsicament de l'educació. A partir de l'última dimensió. Però, què queria jo, si va? Bé, l'educació al segle XVIII i XIX, a tot el barra i a tot arreu. La veritat, al segle XIX, els mestres i les mestres no eren titulars, no eren mestres, de veritat, no havien fet magisteri, no eren persones que s'havien de escriure, que havien fet una mica prova amb el govern civil, alguns mestres i altres autoritats provincials i donaven un certificat, un actitud per poder ensenyar. Això va passar fins que va haver un llibre fins al 1843 que es va crear l'Escola de Magisteri de Tarragona. Abans de Madrid es fica el 1838, es fica la primera, i per tant hi havia mestres de títol. Qualsevol persona que havia escriure podia tenir fàcilment aquest certificat. Aquí tornem ara i trobem ja del segle XVIII homes i dones que feien de mestres sense títol de magisteri. I bé, al final no sé de noms. L'escola era tot el segle XIX, el 1818 també, era el pis alt de l'Ajuntament d'ell, el pis de dalt de tot, era l'escola dels nens. Va ser tot el segle XIX, el segle XIX, quan el segle XIX, que ho conec jo, el segle XIX ho conec tot. Però hi ha l'escola dels nois, que arribaven a ser tots junts. Si no hi havia l'escola, però tot era el poble, perquè hi havia, a vegades arribaven 90 i 100 alumnes, a un sol mestre. I jo hi havia dues que us ho feien, els mestres, per poder ensenyar. Les noies, que no era tan obligat, perquè els recomanaven que no ho feien, perquè normalment tenia una mestra que li ensenyava a llegir a escriure una mica i treballs de casa domèstics, a cosir i a bordar, feien en un pis, normalment. Al principi ho van fer fins i tot a baixa, a la planta baixa de l'Ajuntament, que entraven per darrere, que pot dir per darrere, pensa que encara hi és. I quan va ser tres vols, ens trobaran més. Doncs ahir feien les classes, a les noies, al principi. Que no hi havia, era molt que van jugar, van llogar cases, pisos, per fer bé. Tot el segle XIX, això, l'escola pública, no sé això. Fins que va bé, a Don Roig, a final de segle, no hi havia escola, pel que no hi havia. Imagineu-vos com podia ser l'ensenyament. No és estrany, doncs, que el senyor professor de la universitat, el Mariano Cardedera, expliqués que l'ensenyament de la primera meitat del segle XIX era tot un escàndol, els mestres no sabien d'escriure, a pena sabien d'escriure, poca informació, els alumnes no tenien cadires ni taules, molt sovint, havien deixat la terra, ho feien els pares, els pisos d'ajuntament, o en un altre, a vegades al carrer, que havia viscut, jo crec que hi havia 1850, i havia viscut tot aquest sistema, l'Espanya, aquest sistema d'educació que hi havia fins a 1850, al segle XIX. La Constitució de Cádiz va provocar el primer interès seriós de fer una llei d'educació i programar l'educació obligatòria per nois i noies. Va ser el primer cop que es va fer un article, la Constitució, el qual es considera obligatòria l'estudi o l'assistència a classe dels alumnes. El primer cop que va fer això. El que passa és que, com sabeu, el que hi va donar poc temps, el 1820 ja va ser fora, perquè el 1814 ja va venir a fer l'assistència, va fer fora, va haver un altre intent, el trienni, el 1820, va durar 3 anys, tampoc, va haver la guerra civil,
Jardins i l'escola era Unià, seria igual a la donada del Sabat, com hem explicat abans. Però no ho sé, cap pràcticament fins a 1968, quan els liberals, progressistes, van intentar fer obligatori, bueno, que havien de llegar a fer obligatori la situació. L'Estat per obligar a tenir un mestre, però pagava l'Ajuntament, no havia de pagar l'Ajuntament.
només te cobrava tres quartes, dos terços de l'Ajuntament i un terç ho pagaven els pares. Pares que no eren pobres. Els pobres que anaven pobres tres o quatre, només. Només pagaven la tercera part del sou. Només. I de la mestra igual. Fixant els dos igual. Una cosa bona que va bé, aviat es va fer, que va igualar el sou del mestre i de la mestra. I un 1880 ja estava igualant el sou. Per tant, una cosa que així que va fer el seu lloc, el Ministeri de Foment. Bé, com que no hi havia, a partir de quan va arribar a ser 2.000 habitants, més de 2.000 habitants, 1875, havien de tenir dues aules de nens i dues de nenes. Què va passar? Que una vegada feia diners, va voler espavilar, va dir, portem monges, el 78 va dir, portem monges i farem per l'hospital una escola per nenes. I així tenim una altra segona aula que obliga d'estar. I l'escola viva amb un capellà del Clarà, va crear un col·legi que va dir Sant Lluís, que estava a Pere de Muralla, i també va tenir una aula on es complia la norma de la llei Puyano, que deia que a partir de les habitants hi havia dues aules de nens i dues de nenes. Això va ser l'origen de les escoles privades que hi havia des de l'Urbà. Un mateix ha posat fa poc, i el Sant Lluís va durar fins al final del segle, no? En 1890 i pico, no va arribar al segle XX. Bé, aquestes són les coses de les primàries. Bé, aquest és l'estiu. Bé, aquí volem dir que els problemes, els dos grans problemes de l'educació del segle XIX. Un era, com veieu aquí, que hi havia molts nois matriculats. En aquest cas, els dos nois, però una de les noies. De l'any 60, 83. Ara, un sol professor. 86, el 62. 71, 133, a 1896. Imagineu-vos a dalt, quan es el pis de dalt. El pis de dalt servia de classe i d'habitatge per la família i la pesca. O sigui, el pis de dalt per aquí. No era tot classe. Però no era tot classe, perquè ara era una d'això. Aquest era el primer problema. El seu problema és la d'assistència. Afortunadament, per entrar a tapar el mestre, no hi anaven encara tots. La meitat era així, no? Estan bé així. Els que assistien eren, per exemple, els 60-37. Que és 83. O què vol dir? Que clar, la gent no sortia informada, no sé ben llegir escriure, però alfabets. Però anaven a classe, anaven a treballar, al camp, els pares fent una. Però no complia la llei, l'obligatorietat de la llei. Ni ningú li feia un problema. Ni contents tot, perquè si no havien de posar més mestres, ni tanta feina a classe. El 72, no sé quan se sentim regularment, però el 87, entre 50 i 60, des del 79, des del 79, des del 79, per si que hi havia anat. No, i són semblants els casos. A canvi, a partir de 1996, a final de segle, es va tornar millor. Ja de 133 hi van ser 11, que és molt, comparat amb el que passava. I les noies, com coneixen les dades, però aquestes noies ja van enviar dues classes partides, i les noies que ja funcionaven, tiraven bastantes noies, 60, 70, 80 noies, més que la pública, i per tant, doncs, van solucionar. Si parlem de tecnologia, que llavors comença, començarà, després començarà, la tecnologia això canvia tot. Perquè té bons locals, més mestres, més medis, que ho paga el patronat. Bé, resultats d'això, veurem la pròxima diapositiva. Si comparem el grau de alfabetització d'Espanya, veurem el 32, només 10% estaven alfabetitzats. El 60-25% i a Torredembarra, 24%, pràcticament el mateix. A Tarragona, província, 34%, però estem pitjor que a Tarragona. Si ho veiem un poc, pitjor no m'estranya, perquè hi ha altres condicions que hi havia. El 35%, 35%. A Espanya, a Torredembarra no ho coneixem, però el 1900 baixa, puja a 41%, i el 1920 és quan es nota el gran canvi aquí a Torredembarra, quan puja ja quasi 80%, o 73% i pico, de gent no alfabetitzada, que sàpiga qui escriu. No vol dir que sàpiga un nivell molt alt, que sàpiga qui escriu, se les agrada a ells. Tenim en compte que llavors a Espanya encara no arribava, si no menys. Però això és recordar més bé aquestes dades, per saber, ens informarà una mica d'això. Per tenir una idea, com anem comparant amb Europa,
el 1800, a Alemanya, el 1800, un segle abans del que estem parlant, a Alemanya hi ha entre el Brasil i el Brasil s'havien més espinals sobre les zones. El mateix passa entre tots els països nòrdics i protestants. El motiu, és a part de l'interès dels pares, és que ho feien els capellans, perquè tots l'educació era religiosa, obligaven a anar a catequesi i a llegir i escriure el capellà, que tots els pobles tenien un nivell d'alfabetització molt superior. A meitat del segle XIX ja vivia en alfabet, pràcticament, a Europa, a la nord d'Europa. A tota part, el 1960, encara que hi ha 25% quasi, i el 1960 ja ho dit això, i el millor. Ja sortien els mestres, el nom dels mestres que he hagut des de 1600, que he trobat allà. Era més semblant a l'actual,
potser algú es pot, pensar, no? Aquest seguici festiu, que ja llavors formava part essencial de la festa, sabem que està format per diversos balls, com dic, en plural, balls, però de moment, a principis del 19, no tenim encara cap concreció de qui en aquest, quins eren aquests balls. Sí que n'hi havia un, que era el ball de Santa Rosalia, que tenia, diguem, que era especial i tenia uns privilegis per sobre dels altres, entre altres coses, per exemple, tenia l'honor aquest ball de Santa Rosalia de poder entrar a l'església, cosa que la resta no, i poder actuar dintre del temple. Per això sabem doncs, que aquesta festa major de principis del 19 ja tenia una estructura i un protocol festiu fixat i que la festa doncs, durava diversos dies, en principi tres dies. No? El dia 3 de setembre, al vespre ja hi havia l'ofici de completes, el dia 4 al matí una cercavila de tot aquest seguici que diem, que acompanyava el consistori a l'anada, acompanyava el consistori a l'anada d'ofici i a la sortida d'ofici, on després actuava aquest seguici a la plaça. A la tarda hi havia de nou completes i professor. I el dia 5, de nou, ofici i professor altre cop. Volem que aquest model, molt a l'escolet, el mateix, al llarg del 19 es va engrandint i es va, diguem-ne, concretar més. Amb aquest model festiu anem a, com diem, als 90 del segle XIX. Per les dades que tenim immediatament anteriors i posteriors, podem afirmar que aquest model es manté i que aquest segle festiu va agafant cada cop més rellevància dins la festa. I aquest fet, diguem-ne, l'hem de marcar no només a la Torre, sinó en una estructura festiva que a la Catalunya Nova, diguem-ne, acaba prenent una personalitat pròpia. I a més, doncs, sabem que la Torre es trobava doncs, al mig d'aquest espai, diguem-ne, d'aquest espai territorial. És en aquest període, no, a principis del hospital segle XX, que neix Joan Mañé Flaquer, el 23, i neix el rovell de l'ou, diguem-ne, de la festa, no? Just davant de la rectoria, on avui hem descobert una segona placa, diguem-ne, a la seva casa. De fet, a casa seva hi ha un lloc, diguem-ne, privilegiat, no?, per contemplar tot aquest seguici festiu, aquestes anades i vingudes d'ofici, aquestes professons, no?, i tot allò relacionat amb la festa. I així va ser almenys doncs, fins que cap als 12 anys va haver de marxar doncs, a viure a Tarragona. Per tant, com veurem més endavant, la figura de Joan Mañé Flaquer, a banda de la seva activitat com a periodista, va tenir una rellevància important a la Torre per conèixer com era la festa major el 19, gràcies a uns textos, que ara en parlem ràpidament. I això ho dic més que res doncs, perquè ell havia viscut justament aquesta festa i sabia del que estava parlant. No? A mitjans del 19, els mitjans de comunicació, la premsa escrita, especialment la de Barcelona i Tarragona, és on trobem les primeres referències explícites a la festa major. És a dir, és on primer trobem que aquesta premsa escrita ens explica el programa de la festa major. En aquesta època, Joan Mañé i Flaquer va tenir un paper essencial, com dic, a través d'aquests textos. I el 1849, just pràcticament a la meitat del segle, el Diari de Barcelona publica per primera vegada que sapiguem el programa de la Festa Major de Santa Rosalia. En aquell moment, Joan Mañé i Flaquer crec que feia un parell o tres d'anys que ja col·laborava amb el diari. No sabem si aquesta col·laboració va fer que el programa de Festa de la Torre sortís millor publicat ahir. Però en tot cas, en aquest text del programa de la Festa del 1849, observem que la Festa Major segueix mantenint aquesta estructura que dèiem que tenia a finals del 18 i principis del 19. Però ara sí ja que, a través d'aquestes notícies a la premsa, coneixem una mica més quins eren tots aquests balls populars que tan, diguem-ne, famosos es van fer després, no? I que monopolitzaven tots els actes de la festa. El programa ens diu que, igual que hem dit abans, el dia 3 hi havia completes, actuació del seguici i demés,
i el dia 4 el mateix, professor de serici, ofici, professor, etc. Però aquesta notícia ens és molt important perquè al final de tot fa un afegit, diguem-ne, que ens explica justament aquest serici popular que ja intuïa al principi del segle XIX com era. I diu, durant estos dies recorreran les calles diferents comparses i bailes con sus correspondientes músicas, tales como los castells, el baile de diables, que echarán carretillas, de valencianos, de mal casados, de damas y viejos, de criadas, de pastorcillos y otros varios que irán representando y bailando por su carrera. Va estar parlant de quins ens anomena ja 8 balls, inclosos els castells, i otros varios. Per tant, podem intuir que realment aquest seguís popular aclaparava tota l'atenció de la Festa Major i ja llavors m'hi vaig escoltar de nou. La propera notícia que tenim de la Festa Major apareix uns anys després, l'any 52, justament amb una carta de director que es publica també al diari de Barcelona i que és reproduïda en altres diaris també del moment. Aquesta carta, tot i que no va signada, la podem atribuir per semblances en una carta posterior a la ploma de Joan Manifold. S'hi relata que aquell any, la Festa Major, estem parlant del 52, va treure molt de públic, gràcies principalment a la gran afició castellera torrenca, amb actuació de les dues colles de Valls, al migdia del 4 de setembre, on diu si van veure castells de 9 pisos i altres proeses. La carta la tinc aquí, però jo no us la llegiré, perquè si no em veu. Com a frase de la carta diu, no se contentaron ya con el castillo de 9, limpio desde los segundos, sino que hicieron torres de 8, empezando por la cúspide, que es lo más asombroso que se puede ver. Això, en el llenguatge actual, una torre de 8 aixecada per sota, doncs, bueno, és una mica... No? Ho veiem ara mateix bastant utòpic. També s'ha de dir que els castells no es feien igual abans que ara, però bé, en tot cas, dona a entreveure, diguem-ne, que els castells formaven part essencial de la festa i eren pràcticament l'efectiu principal. Amb això, diguem-ne, ja posem el mapa, posem la torre al mapa de les places castelleres més importants del segle XIX. És a dir, just en el moment d'expansió, diguem-ne, del fet castell. És quan tenim documentats els primers castells de 9 pisos. Això estem parlant del 52 i el 53, és el tercer i últim d'aquests documents, diguem-ne, d'aquests escrits. El 53, també el diari de Barcelona, publica el programa de la Festa Major. Aquest programa de la Festa Major sí que us el llegiré, que passa en aquests 3 dies, el 3, el 4 i el 5, perquè crec que és el programa marc, que és el programa exemple de com era la Festa Major el dia. El dia 3, el dia de la vigília, a les octubres del migdia, repic general de campanes. Veureu que el programa veureu que s'assembla bastant a l'actual, això parlem després. El dia 3, a les 2 de la tarda, repic de campanes, a les 7 de la tarda, anada a completes, amb les dues colles dels xiquets de Valls. Actuació del seguici popular, diuen les danses del país, i una orquestra, acompanyant les autoritats locals, a les 7 del vespre, el dia 3. Sortida de completes, on es fan l'ofici de completes, sortida de completes amb la mateixa comitiva, castell, seguici, orquestra, actuació castellera a la plaça, a la nit, això ja, com que deien ser quarts de 9 del vespre, i en l'aïllament d'un castell de focs. Tot això el dia 3. El dia 4 al matí, Llanes, a les 10 del matí ofici, amb orquestra, a la sortida d'ofici, tornem-hi, actuació dels balls populars i actuació castellera amb les autoritats al balcó, ens diu el programa. A les 5 de la tarda, la professora, a Santa Rosalia, i després castell de focs, ens diu a la plaça del castell i ball de nit. Tot això el dia 4. I el dia 5 tornem-hi. El dia 5 pràcticament era una còpia del que es feia el dia 4. Processó en honor a Sant Adrià, missa amb orquestra, danses i castells. I a la tarda, aquell any, ball de coques a la plaça i ball públic al casino. Tot això, tot aquest
tota aquesta activitat concentrada en 3 dies, on veiem que el servici d'estiu i els castells pràcticament aclaparen el programa els 3 dies. La nota aquesta, aquest programa que es publica el 53 al Diari de Barcelona, té també un afegit al final que ens explica una mica quin era aquest servici. Diu, creemos inútil añadir que los titulados bailes de diables, dames de vells, gitanes, valencians, rosado, pastorets y algún otro se lucirán como siempre entreteniendo agradablemente al sinnúmero de forasteros que al igual que todos los años acude a dicho día. Per tant, ens indica que no és una cosa puntual d'aquell any, sinó que era una cosa habitual i que era el programa, diguem-ne, de la festa en aquell moment. Amb el festiu. Faig un petit parèntesi perquè justament l'any 53 tenim la primera notícia d'una orquestra torrenca que ja participa a l'ofici de la Festa Major. No vol dir que abans no n'hi hagués, segurament que n'hi havia abans, però el 53 tenim documentalment que ja hi hagués aquesta orquestra. Més endavant, al llarg del segle XIX, existiran més orquestres torrenques, fins a dues en algun moment, fins a tres. Totes amb músics d'aquí, diguem-ne, no absentes de polèmiques, les orquestres anaven barallant per haver d'aquí actuar més. Algunes van arribar a tenir alguns problemes, diguem-ne, seriosos. D'ordre públic, exacte. Fins i tot van subornar la gent d'Altafulla perquè vinguessin a un concert seu. Sí. En fi, aquest apunt el faig més per apuntar que abans del seguici anava implícit i llavors que el tema musical era molt important a la festa, no? Tot orquestres, l'ofici sempre es feia música, ja sigui d'orde o sigui amb orquestra, i bé, també tots els balls del seguici, doncs, amb gralles, xirinies, nens de llibre, etc. Passada la festa d'aquest any 1853, és quan Joan Manyell Flaquer, ara sí, signa un article al Diari de Barcelona, el dia 8 de setembre, que conté un gran treball de camp, diguem-ne, sobre els castells, sobre el fet casteller, en un to divulgatiu, però alhora rigorós, i escrit sobretot amb sentiment d'orgull, diguem-ne, per algú que ha viscut del que està parlant i que ho coneix sobradament. Aquest text, que és molt llarg, ara no el llegirem, però ha esdevingut un referent, diguem-ne, per al fet casteller a nivell general, perquè aquí Manyer fa èmfasi en explicar, diguem-ne, què són els castells. És com si estigués explicant a gent de fora, a gent de Barcelona, o a gent de fora. A més, aquest text es va publicar en un diari de Madrid. Al cap d'uns dies, més o menys, deien, o sigui, imaginem que hi ha gent de Madrid, i si van llegir això, deurien flipar una mica. Ens explica què són els castells, com es fan, parla de vocabulari casteller, per tant, és tot el fet casteller, pensem, el 1853, que és justament aleshores que veiem que el fet casteller hi havia un moment d'expansió i d'esplendor amb aquests castells. Aquí, una frase que diu del text que diu usted lo sabe ya, diu, tengo una verdadera pasión por estas costumbres características en que se ve reflejado todo un país. A partir d'aquí, doncs, fa tot aquest altre intent. Diu, en un moment diu, perquè aquell any actuen les dues colles de balls, diu, la lucha de las dos colles ha dado por resultado este año una emulación extraordinaria y un éxito inaudito en casi todo lo que se ensayó, siendo así que se han probado cosas que antes se tenían por imposibles. Lògicament, la festa, aquest model de festa, va anar patint els seus alts i baixos al llarg del segle XIX. És a dir, per exemple, entre el 54 i el 57 hi havia un brot de còlera que a la torre hi havia 180 persones. I el 1850, una epidèmia de febre groga, que la premsa ens diu que aquell any no hi va haver ni balls ni castells, sinó que hi va haver més una mica d'ofici i poca cosa més. En aquest article, Joan Manyell Flaquer ens aporta una valuosíssima informació
que no només ens permet conèixer la festa de mitjans del segle XIX, escrit per algú que ha viscut allí i que coneix la festa, sinó que també ens confirma que aquesta era una festa consolidada de feia anys, que mantenia la seva estructura festiva, que a la Tova hi havia una gran afició castellera, que s'hi van fer les primeres grans gestes dels castells de nou pisos, i que, malgrat tot, el seu singular era ben lluny llavors. No? Amb aquests articles, Joan Maria Flaquer és considerat visualment com el primer cronista casteller de la història. A partir de llavors, gràcies a les informacions que van apareixent als diaris, que ja no només es dediquen a publicar aquests textos breus, sinó que comencen a publicar articles més llargs, i els programes de festes de molts pobles, diguem-ne, que és quan tenim notícies pràcticament regulars, si no de cada any, pràcticament de cada any, de tot el segle XIX. Per això sabem doncs, que la Torre hi havia actuat en tot aquest seguíssim popular que dèiem, ball de dames i vells, malcasats, criades, gitanes, pastorets, bastons, cerculets, diables, Sebastiana del Castillo, Serrallonga, de Rosaura, de Santa Rosalia, valencians, mossigana, i especialment els castells, diguem-ne, on la Torre va seguir sent, diguem-ne, una plaça castellera de primer nivell fins a finals del segle XIX, que és quan el casteller, diguem-ne, entra en una crisi que dura gairebé 30 anys. Tot i que en aquest moment de crisi, de finals del XIX, és quan la Torre justament tenim una colla castellera pròpia, que actua entre el 89 i l'any 5. Per tant, aquest model festiu que ens explica Joan Maria Flaquer del 1953 es va allargant tot el segle XIX i a principis i a finals del XIX i principis del XX és quan es va esvaint, diguem-ne, ja s'ha dit abans, les crisis socials i econòmiques del moment, Rússia, les colònies, etc., van fer que, doncs, que a banda de les epidèmies i totes les coses, que la festa major anés, diguem-ne, decaient i que tots aquests elements, que populars acaben. Tots aquests seguissins que van anar desapareixent, van quedar només els castells, i també era una època una mica complicada, i van prendre protagonisme les activitats esportives, els balls dels embalats, o les sales de les societats recreatives, que és una altra tema, que són les entitats que organitzaven bona part dels actes del Festa Major. I ara que va, doncs, si volem dir que doncs, conèixer com era la Festa Major al segle XIX, gràcies, entre d'altres, a Joan Maria Flaquer, que ens ha servit avui dia doncs, per consolidar un model festiu, una estructura i uns elements identitaris que encara avui defineixen la nostra festa actual, que es va perdre gairebé tot complet al principi del segle XX, però les darreres dècades s'han anat recuperant fins a aconseguir la festa actual. Moltes gràcies. Directament del retorn d'Amèrica. En d'altres, des de Torredembarra mateix, o com Joan Maria Flaquer des de Tarragona. Joan Maria Flaquer, a Barcelona, va desenvolupar la majoria de la seva trajectòria professional i va viure i va morir. A finals del XVIII va començar la petjada torrenca a la ciutat, si he notat. Que tot plegat són imatges per entretenir, si no hi són, ho traiem i ja està. Aquí. A final del 18 va començar la petjada torrenca a la ciutat, com el primer símptoma del que succeïa dècades després. Un cas exemplar és el de Ciri Balmas, el fundador i primer director de l'Escola de Nàutica de Barcelona. Amb el títol de pilot d'altura que va obtenir, Ciri Balmas va intentar anar a Amèrica, però l'armada britànica va capturar el vaixell i el van empresonar a Anglaterra. Alliberat,
la nau que l'havia de tornar a casa va ser abordada per pirates d'Alger que el van esclavitzar uns anys. Un cop retornat definitivament, Mas es va dedicar a fer de mestre de pilots a Barcelona, primer de lliure, i després a l'Escola de Nàutica, que va aconseguir que la Junta de Comerç li confiés el 1769. En aquests anys, d'altres corrents van crear a Barcelona societats destinades a la construcció dels vaixells en què havien d'anar a Amèrica. Jaume Rabassa, per exemple, s'hi va fer vestir el 1775 la Sageria Santa Rosalia. Per tal de recaptar el líquid necessari, va constituir una societat a Barcelona amb una trentena d'inversors, tres dels quals eren de Torredembarra: Joaquim Fontanines, Josep Casals i ell mateix, que en tenia gairebé el 28% de les accions. Un cas semblant va ser el del místic El Delfín, registrat a Barcelona el 1805 a nom de tres indians torrents: Marià Flaquer, Lluc, que era el soci majoritari, Esteve Gatelloguet i Blai Mas Foguet. I si us heu fixat, sortien a la llista dels que havien contractat el mestre. Els de la llista del mestre eren els pares d'algun d'aquests. Joan Manyer Flaquer va fer cap a Barcelona gairebé quatre dècades després que es vestís El Delfín. Qui seria el director del Diari de Barcelona i un dels personatges més influents de la política i la premsa catalana de la segona meitat del XIX, i va arribar al 1843. Es va posar viu al carrer de l'Alba, posteriorment enderrocat amb la urbanització de l'Avinguda de la Catedral. S'hi va estar poc temps. Va anar al carrer de la Pau Sucès, número 4, i el 1849 al de Santa Pau, 32. Va deixar la Barcelona dintre muralles per motius de salut i el 1856 va anar a Sarrià, al carrer de l'Alegria, que ara du el nom de Joan Manyer Flaquer en homenatge seu. Mantenint la casa de Sarrià, a partir de 1874 es va instal·lar el nou Eixample barceloní, primer un pis del Passeig de Gràcia, 96, després en el 70 i finalment en un altre pis, ara del carrer València, 307, on va morir en 1901. Si us fixeu, si us penseu que això dels lloguers a Barcelona és complicat, fixeu-vos la trajectòria de lloguers que va anar a fer Joan Manyer Flaquer en tampoc tants anys. La majoria dels indians torrents que en el seu retorn van fer cap a la Barcelona de mitjans i finals del XIX van anar a parar, almenys inicialment, al mateix carrer. Si a la Torre els seus familiars o ells mateixos havien aixecat el carrer Nou, a la ciutat van triar un carrer proper al mar i també nou, el carrer Nou de Sant Francesc, que va del carrer dels Escudellers al carrer Ample. Marià Flaquer, Padrines, va situar la seu social de la seva empresa, Flaquer e Hijo, al número 11, gairebé al costat de la casa que acabaria ocupant per viure, el número 21, després d'estar-se al número 4. Ja no l'havia Padrines, que també havia sortit en l'explicació del Lluís, també va anar a parar al carrer Nou de Sant Francesc, primer a casa del seu cosí Flaquer i després a una de pròpia, ben a prop d'on aniria a viure Ramon Casas Gatell, al número 13 del carrer Nou de Sant Francesc. Al pati dels Casas, al carrer Nou de Sant Francesc, que el seu fill, pintor Ramon Casas Carbó, va pintar en una sèrie de quadres ben coneguts, i en tenim dos només, s'assembla molt en els porxos i en la vegetació al pati de l'avi al carrer Nou de la Torre. Francesc Gatell Soler, de Cal Panxo, que també és de Cuba, va compartir casa a la vila amb residència al mateix carrer Nou de Sant Francesc en un pis del número 32. La majoria era parat, va anar a parar al carrer Nou de Sant Francesc, però després van anar a altres carrers. Ja me la dia, per exemple, va anar a parar al carrer del Parc, sense allunyar-se massa, i just al costat del número 3, on s'estava Esteve Gatell Roig. Quan Ramon Casas Gatell, el pare del pintor, va abandonar el carrer de Sant Francesc, va ser per fer-se una casa al Passeig de Gràcia, l'aparador de la nova burgesia. Manyer va viure al Passeig de Gràcia, en uns pisos, cases, s'hi va fer una casa sencera, que alguns de vosaltres recordareu perquè fins fa poc hi havia el Vinson a la part de baix. Mentre els Güell s'havien fet vestir a la ciutat un palau.
el 1896 i l'havien encarregat a Antoni Gaudí. La noblesa, per nova que fos, bé es mereixia un palau i en un espai més tradicional de la ciutat, però van triar també un altre carrenou, el carrenou de la Rambla. Abans, en arribar, Güell havia viscut a tocar a la Rambla mateix, el número 37. Precisament, de tots els nostres indians, Güell va ser el que més va triomfar, almenys des d'uns paràmetres burgesos, i ho va fer a Barcelona, a partir del capital que havia acumulat a Amèrica. Els turistes saben prou bé. El Palau Güell i el Parc Güell formen part de la via més elemental de la Barcelona de Gaudí. El seu triomf es pot mesurar en tres evidències. El reconeixement ciutadà en forma d'estàtua a la Gran Via. El reconeixement nacional amb el nomenament pòstum de Català Il·lustre. I el reconeixement de la monarquia amb el salt a la noblesa de la seva família. El 1835 ja el trobem instal·lat a Barcelona i exercint de reconegut industrial. Havia col·locat els guanys dels seus negocis cubans en accions als Estats Units i això encara li havia donat més beneficis. Membre de la Junta de Comerç de Barcelona, creia indústries tèxtil, el vapor de Sants, indústries de foneria, la maquinista terrestre marítima, també participa en la Fundació del Foment del Treball i del Banc de Barcelona i fa un pas decidit al món de la política. Diputat a Corts, senador vitalici nomenat pel rei el 1863 i regidor de Barcelona. El Banc de Barcelona va ser un bon exemple del pes dels torrents en l'economia d'aquella ciutat en creixement. Fundat el 1844 i primer banc modern de l'Estat i d'institució privada, d'entre els 27 membres de la Junta de Govern en la seva primera dècada d'activitat, hi va haver 4 indians nascuts a Torredembarra. Jaume de Pedrines, Marià Ferrer Pedrines, Esteve de Bellroig i Joan Güell Ferrer. Dels 16 accionistes que es consideren com a fundadors del banc, 8 eren indians i d'aquests 5 de Torredembarra. Joan Güell, amb 100 accions, que ell en tenia més, Jaume Badia i Marià Ferrer amb 40 accions, Esteve Gatell amb 15 i Pere Gibert amb 5. A Jaume Badia li van exigir una fiança de 25.000 duros, era molt, per accedir al càrrec d'administrador. I potser perquè era una fiança excessiva, potser perquè era més convenient, Joan Güell en va ser el fiador. En l'operació tenia entrar Marià Ferrer Pedrines, el seu cosí, que formava part dels òrgans de govern del banc, inicialment com a membre de la Junta de Govern i després com un dels 3 directors del banc. És a dir, el Banc de Barcelona, el primer banc d'estat i d'institució privada, tenia 2 descendents directes d'un Joan Pedrines, a Droguer de Torredembarra, com a màxims dirigents, Jaume Badia com a administrador únic i Marià Ferrer com un dels 3 directors col·legiats. Jaume Badia, que també va ser diputat a Corts, ens és útil per remarcar la incidència de la presència dels corrents en el nou capitalisme barceloní i en la seva voluntat de col·laboració. El Jaume Badia va ser accionista d'algunes empreses on no hi havia altres corrents, com la Sociedad General de Almacenes del Comercio, el Àncora de Símbolos Marítimos o el Ferrocarril de Reus a Martorell. Però va ser accionista de moltes empreses on hi havia altres corrents, Banc de Barcelona a banda. La Maquinista Terrestre Marítima, on hi havia Esteve Gatell i Joan Güell, l'Espanya Industrial, on també hi havia Marià Flaquet, Juan Soler de la Torre, que nosaltres veurem el nom de la Torre, i companyia, on hi havia Esteve Gatell i Marià Flaquet, el Crédito Mobiliario Barcelonés, on hi havia Esteve Gatell i Antoni Pérez Josep Givert, la Barcelonesa de Seguros Marítimos, on hi havia Marià Flaquet, l'asseguradora barcelonesa, on hi havia Esteve Gatell, i el Ferrocarril de Tarragona a Barcelona per la costa, on hi havia Esteve Francesc Gatell, Josep Cans, Bernat Sabunyoles, Víctor Santarías i Antoni Pere i Josep Givert. Agafant algun d'aquests, Marià Flaquer, Pedrines va ser qui va continuar els negocis del seu pare, va anar a Venezuela i a Cuba, però la seva projecció la va realitzar a Barcelona com a empresari dedicat al comerç d'un cotó, inversor, financer i esclavista. Sense abandonar el vincle familiar amb el noblejament de vaixells, va tenir, a banda de les empreses que ja he esmentat, participacions a la fàbrica de l'Algodonera,
la Sociedad General de Almacenes, los Ferrocarriles del Norte, el Ferrocarril de Granollers y la Barcelonesa de Seguros. Estem en aquell roig. Que el 1835 havia fundat a l'Havana una companyia d'assegurança, va instal·lar la seva casa principal al carrer del Parc Barceloní. Gatell, a més de les empreses que ja hem esmentat, va tenir participacions al Vapor Vell, en línies ferroviàries de Barcelona-Saragossa, en empreses de navegació, en companyies d'assegurances com el Lloyd Catalán, de Seguros Marítimos, en promotores immobiliàries, i tot gràcies a una gran riquesa que havia acumulat i que continuava acumulant en tota la seva àmplia activitat marítima, també l'esclavista. Enguany, a més, en què estava emparentat, tenien una excel·lent relació. Gatell va actuar d'apoderat de Güell amb moltes transaccions financeres i Güell, en contrapartida, va exercir de tutor del seu fill petit quan Gatell va morir. Antoni Gibert, Cisneros, va participar com a accionista de diverses societats, però tenia una gran empresa de navillera i el 1869 tenia registrats 8 vaixells als ports de Barcelona i Mataró. Per acabar, aquestes famílies instal·lades a Barcelona amb riquesa, els Aligues, que fins ara no han sortit, són diferents, havien anat a Amèrica, però no com indians, havien estat a Medicina de Barcelona, van embarcar cap a Cuba per fer de metges militars, quan van deixar l'exèrcit, van continuar fent de metges, van tornar aquí, i per exemple, Josep Aligues, el 1870 és regidor de l'Ajuntament de Barcelona i el 71 és el cap de la Junta d'Auxilis per al control de pirates. L'empresa de Torrent, que en el 1800 no només és industrial i empresarial, ho és molt, és també en edificis singulars. Com per exemple, la farmàcia Gibert. La farmàcia Gibert forma part de l'estadi de Barcelona perquè el seu mobiliari, és aquesta que està aquí, i la seva decoració va ser obra d'Antoni Gaudí. Bastit el 1879, va ser una de les primeres realitzacions de l'arquitecte en acabar la carrera per encàrrec de l'apotecari Torrent Joan Gibert Soler, nebot dels germans Gibert, que han anat sortint com a empresaris, un nebot. La farmàcia, de la qual només es conserva aquesta foto, res més, va tancar els 10 anys de la seva obertura perquè va morir el propietari. Sembla que es trobava, dic sembla que no s'aclareixen, que es trobava en aquell moment el número 2 del passeig Gràcia, número 2 que va desaparèixer quan es va obrir la plaça de Catalunya. Sembla que va obrir la plaça de Catalunya, va entrar a l'edifici, el número 2, on hi havia aquesta apotecària. Els Gibert eren una nissaga d'apotecaris de Torredembarra, que la primera farmàcia l'havia obert el 1688, farmàcia que va tancar a començaments del segle XX i que va anar a parar, és aquesta altra d'aquí, al Museu de la Farmàcia de Madrid, on està la farmàcia Gibert de Torredembarra. Era del rebesavi, del besavi i de l'avi, del Gibert, de la farmàcia del Gaudí, desapareguda per la plaça Catalunya. Hi ha un altre establiment de clara empresa torrenca encara més important a la Barcelona modernista, els Quatre Gats. Cerveseria i restaurants, sala d'exposicions, concerts, tertúlies, teatre de titelles o petxineses, seu d'entitats. Els Quatre Gats van exemplificar la cohesió del modernisme català com a total. El local del carrer de Montsió, tocat a la Rambla, en un edifici projectat per Josep Puig i Cadafal, l'altre gran arquitecte del modernisme, costat d'Antoni Gaudí, va ser promogut per 4 amics que tornaven de París, Rossinyol, Casas, el Casas, fill i net d'Indians de la Torre, Utrillo i Pere Romeu, que no era el propietari, però se'n sentia l'amo i actuava com a gran. La cerveseria només va estar oberta 5 anys, però la seva influència en la construcció artística i cultural de la Catalunya de començaments del segle XX és indiscutible. Només per haver acollit la primera exposició de Picasso ja passaria a la història de l'art europeu. El famós Ramon Casas i Pere Romeu Montandem és la icona universal de la Barcelona modernista.
dos nens que havien jugat als estius al que era una altra bombarra. Romeu hi vivia a casa dels seus tiets, la parella Huguet d'Oràs, i Cases venia a passar uns mesos a la casa dels seus avis. Abans, Pere Romeu havia dirigit a Barcelona el Gimnàsio Català, el carrer Pobrensa, i després, el 1903, va ser un dels directius de l'Esportsman Club, un club molt gran que estava en els terrenys entre l'actual Palau de Justícia i el Parc de la Ciutadella, i que Romeu va dirigir, el darrer que va fer Romeu va ser obrir un garatge, un concessionari d'automòbils francesos, amb el Passeig de Gràcia, i que, diguem-ne, va tenir obert fins que va morir. Però encara hi ha un personatge torrent i important de Barcelona 2019 més singular que Pere Romeu, que és Pere Xalatorné, l'operador. Fill d'un traginer de Reus, escut a la Torre, es va iniciar com a banderiller a Nims, el 1853, i dos anys després va debutar a la plaça de la Barceloneta, una de les tres que hi havia a la ciutat i que era propietat de la Casa de la Caritat, que hi recaptava fons. Aquell mateix any es va estrenar com l'ideador de jònecs i aviat va obtenir renom, entre altres motius per la seva manera de corejar, amb el salt de la pica i a cops només amb les mans, sense cap altre. Però ell va prendre l'alternatiu professional el juny del 1864, a la seva plaça de tota la vida, el Torín de la Barceloneta, i va ser el primer torero català, el primer català que es va dedicar professionalment al toreig, i segons Néstor Luján, el primer que va brindar l'auditori en català. Personatge molt popular, el crit de calmat i paroi es va fer habitual a la Barceloneta quan d'altres toreros es trobaven amb dificultats, va ampliar la geografia de les seves actuacions fins a fer les Amèriques, no com indià, com a tants altres torrents que s'hi va trobar, sinó amb la seva faceta poc habitual de torero. Es va retirar el 1869 i 4 anys després va morir, sol i oblidat, a l'Hospital del Sagrat Cor de Barcelona. La Barcelona industrial, la ciutat d'una burgesia emergent, la capital modernista, l'urbs més popular, no hagués estat el que va ser sense la petjada d'uns quants fills de Torredembarra. La constatació d'aquesta evidència la trobem en la Galeria dels Catalans Il·lustres de l'Ajuntament de Barcelona. La galeria es va inaugurar el 1871 i va deixar d'incorporar nous noms el 1971. En aquests 100 anys, només 47 catalans van obtenir l'honor pòstum de ser penjats a la Galeria de Catalans Il·lustres. I si teníem en compte que alguns dels personatges que s'hi van instal·lar eren d'èpoques ben antigues, com el rei Jaume I, déu-n'hi-do el percentatge de torrents, 2 de 47. Joan Güell va entrar el 1879 i Joan Manuel Falguer el 1911 amb un discurs de recepció de Joan Maragall, que no el va poder llegir perquè es va morir en el transcurs d'haver acabat el discurs i haver-se de llegir. Podem dir que el tros de carrer que va de la rectoria de la parròquia de Sant Pere Pastor de Torredembarra, on paret per paret van néixer Guanyer, Güell i Manyer, són la milla d'or de la Galeria de Catalans Il·lustres de l'Ajuntament de Barcelona. Això sí que us ho puc assegurar. No trobareu dos cases juntes que tinguin dos fills a la Galeria de Catalans Il·lustres de l'Ajuntament de Barcelona en lloc més del món. Ara bé, també podem girar la mirada. Si molts torrents en el segle XIX van fer Barcelona més rica, més culta, més moderna, Torredembarra va ser segurament l'únic, o gairebé l'únic, municipi que no va rebre cap inversió industrial dels seus fills indians enriquits. Com sí que van rebre Vilanova, Barcelona, Mataró. Segurament la història de Torredembarra hauria estat diferent.
la de Barcelona va fer un gran pas endavant, la de Catalunya en Barcelona va fer un gran pas endavant, però de part no hauria pogut fer, però els seus fills il·lustre i indians enriquits, el màxim que van fer és un cop mort, demanar que s'enterressin el cementiri. Gràcies. Penso que ho podeu considerar un èxit. Si teniu alguna pregunta... Aquí hi ha un micro, sí. Bé, bona nit. Jo crec que és un excel·lent context el que ens han descrit els ponents i els felicito per això. Per altra banda, queda clar que tenim il·lustres torrents i una importància vital. Però queda una mica empobrida, des del meu punt de vista, amb les dades que s'ha donat de l'educació aquí a Torredembarra. Dades que jo em costa creure i no comparteixo, ho sento molt. Són estadístiques que posa Espanya, per exemple, Espanya en comparació aquí és Espanya. Però jo el que sí sé és que és veritat que l'ensenyament primari a Torredembarra abans de la creació de les escoles era molt precari, eren aules insalubres, les noies quasi no oferien educació, eren mestres, com els havien dit, no preparats, etc. Però amb la creació de l'escola del patronat Antoni Roig, es fa una escola que encara és un model ara de pedagògic. Es fa una escola amb aules ventilades, amb moquetades, amb biblioteca, amb gimnàs, amb mestres ben pagats, o sigui, millor pagats que els de l'Estat. El seleccionava, o sigui, el patronat Antoni Roig seleccionava els mestres. Sí, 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 sí. No, però ho dic per les... de tota l'estadística que té, no? L'estadística és el 519. No, d'acord, però em refereixo que l'escola suposa un canvi total que fa que els torrents tinguin una educació que a més a més se'ls regalen llibres, llibretes, llars, etc. I a més a més poden continuar l'escolaritat una vegada acabat, que fa que els 12 anys no van a la mar o van a treballar, però després fins i tot se pot continuar. No vinc a dir això perquè Torredembarra culturalment, també a partir des de l'escola del patronat, que era el 119, era un creix moltíssim. I els cursos comencen a dir 1899. Exacte. Vinc a dir que... El sentit molt orgullós de la vocació, també. Jo crec que no. Del segle XIX, no. Però aquí, sí. Potser sí. Però aquí no, no sé. Ja, com la creació de l'escola. Quina és l'any de la creació? 1800? El primer curs comença 1899, 1900. No, de l'escola, el patronat, el que era abans. El primer curs de classe comença el 1899. La inauguració de les classes, i pujarà al setembre, al setembre. Si això és segle XIX-XX, fa més que no t'ho passa. Ja som més de davant, això som del centre. Bueno, va, però deixem un empat. Deixem que els últims anys del segle XIX, el patronat Antoni Roig va marcar un salt. L'últim trimestre del segle XIX. Alguna cosa més o ho deixem aquí? Ho deixem aquí, doncs. Molt bé, altres si voleu, que poden tenir alguna mica de cosa per explicar. Abans hi ha l'exposició que hem fet amb motiu d'aquest bicentenari, que la podeu veure tota la setmana que ve, si no us ve bé ara, i també si voleu comprar el llibre de la biografia del Manyer Flaquer, que la vam presentar a l'escola de Jordi Bou, que la vam presentar més tard. I moltes gràcies per tot.